Enfront de les costes de Castelló, existeixen unes illes d'origen volcànic que són una de les joies protegides del territori valencià. Les Columbretes. Vine a descobrir-les el dia 28 de maig de la mà d'Itinerantur i de l'Ajuntament de Castelló. Coneixeràs la seva història, molt lligada al seu far. Aprendràs per què l'arxipèlag té un paper fonamental per a les aus migratòries i l'ornitofauna que hi habita, entre la qual destaquen espècies com la gavina corsa, la baldriga cendrosa, el falcó de la reina o la corba marina emplomallada. La fauna terrestre, protagonitzada per la famosa sargantana de les Columbretes. Seua flora, amb presència de la lobulària marítima, l'únic endemisme insular valencià. I finalment, els encisadors fons marins que ofereixen una extraordinària diversitat d'ambients. Descobreix les Columbretes? Em celebrem amb la natura.